estadísticament, científicament, és segur que com a mínim un o cinc, si tenim una especificitat del 95 o la tenim del 99, segur que estarà malament. Per tant, si multipliquem i incrementem la quantitat de proves mèdiques a les quals ens sotmetem, matemàticament, indefectiblement, això no és qüestió de sort, sinó que segur que tindrem resultats erronis o resultats patològics que seran falsos. No sé si m'he explicat amb això, eh? Per tant, la idea aquesta final seria pensar aquesta societat no com una societat que menys té el que fins ara han estat avenços científics, sinó que es faci la nostra societat cada vegada més conscient que la necessitat d'activar aquest esperit crític i d'activar-lo en l'àmbit de la salut de forma urgent és avui potser més que mai necessària i que no hi ha cap justificació perquè deixem aquesta tasca en mans dels experts. Aquesta idea d'experts jo crec que també l'hem de modificar una mica perquè una cosa és denegar que hi hagi gent que domina en matèries en un món complex, això òbviament que és així. Hi ha experts i expertes i aquests ens han de dir doncs, la seva aportació. Però el que no pot fer l'expert o l'experta és servir d'excusa per una actuació pública que no sigui transparent. És a dir, això per què? Perquè ho ha dit l'expert. Ah, no. Si ho ha dit l'expert, que vingui l'expert i que ens expliqui que per això és expert. O sigui, no neguem que hi hagi expertes i experts, però el que no pot ser és, com passava, per exemple, amb el tema d'aquesta vacunació de la grip, per exemple, no és que els experts diuen, bueno, què diuen els experts? Però això ha de ser un quelcom que l'expert es validi a si mateix, es legitimi a si mateixa o a si mateix, perquè és capaç de fer-nos entendre, per això és expert, no? Un que és un professor d'una cosa és el que tu pot explicar, jo no ho puc explicar, un altre no pot explicar com funciona no sé quina màquina o quina turbina, però que vingui l'expert i ens ho expliqui, però que vingui i ens ho expliqui. O sigui, el que no pot fer l'expert és, diguéssim, ser invocat com justificació per una intervenció pública de la qual no podem avaluar-la críticament. Doncs moltes gràcies, si voleu fer una mica de... Gràcies. Després d'aquesta brillant exposició, donar-li les gràcies per la seva valentia i el treball que ha fet per poder expressar tot això. No sóc jo qui prendré minuts, cadascú n'haurà tret les seves conclusions aquesta nit, potser haurem de pensar alguna cosa. Obrim el torn de paraules i el que sí us demanaria és que no feu exposicions, sinó que feu preguntes concretes per donar... dona peu a més gent, vale? Podeu començar. Gràcies, Treva. Primer una pregunta molt, molt directa. Suposo que no et vas vacunar de la grip. No, no. No, és que és... Perdona, però aprofito per dir això de que no em vaig vacunar, que altres anys sí que m'havia vacunat. És a dir, que per mi, tant el que he exposat avui com el que vaig dir en el seu moment de la vacuna de la grip, no parteix d'una posició dogmàtica, no? Que per algú pot ser no dogmàtica, ser no fonamentada, però la meva posició, voldria que fos, i em sembla que ha estat fins ara, una posició oberta, de dir, en principi, per què no han de funcionar les vacunes o la vacuna de la grip? Doncs està molt bé, no? Tu dius, quan estàs sa, et prevens i pot haver-hi una possibilitat que tu facis una immunitat més forta perquè quan et vingui la malaltia et trobi preparat. Això a mi com a idea em sembla estupendo. Ara, funciona o no funciona? Quina és la fonamentació que hi ha darrere? El problema que jo veig amb això és l'assumpte de la credibilitat. Perquè jo m'he trobat amb aquesta de gent molt normal. Clar, nosaltres som metges i sembla que pots tindre accés a uns criteris. També caldria preguntar a la nostra classe si realment quan tenim una febre, si ens la tractem, si ens vacunem o no, perquè la gent, a mi aquesta pregunta me l'ha fet directament. Jo, oye, jo me tengo que vacunar perquè, diu, claro, si tiene que ir bien, a mi niña, la vacuno, però si tiene que ir mal, no la vacuno. I jo li tinc que dir si sí o si no. Com es pot dir això? Aquí
En qualsevol intervenció mèdica, sigui una vacuna, sigui una cirurgia, sigui el quina sigui, sempre tres criteris fonamentals. El primer és la necessitat. És necessària o no és necessària? En el cas de la vacuna del papiloma humà, per exemple, que és una altra, no?, que és una vacuna que s'ha promocionat, jo crec, d'una forma absolutament escandalosa. Per què? Perquè la necessitat en poblacions com les nostres, i després diríem amb altres, i també jo crec que aquí s'ha de parlar críticament, però amb la nostra població, tenint un Papa Nicolau gratuït com teníem i que va ser retirat abans de que s'introduís la vacuna. Aquí hi havia el Papa Nicolau, la citologia vaginal gratuïta, bianual, per totes les dones. Amb això, la possibilitat que hi hagi una mort per càncer de coll d'úter és de zero. O sigui que té una eficàcia del 100%, per què? Perquè es detecten aquestes cèl·lules i es pot fer una intervenció que no és cap intervenció mutilànica. Per tant, aquest problema no era en el nostre ambient un problema real. Això és el primer punt, necessitat. El segon punt és eficàcia. Pot ser que sí que una cosa sigui necessària, però llavors abans d'acceptar la intervenció mèdica, vacuna o operació o el que sigui, hem de veure quina és l'eficàcia d'aquella intervenció. I en el cas del papiloma, ja que també el trec, en el cas del papiloma, com saben, això hem d'esperar encara 20 o 30 anys per saber-ho, perquè el que no es pot dir d'aquesta vacuna és que faci prevenció del càncer, perquè aquest càncer té una vida natural que tarda 20 o 30 anys o 40 anys a manifestar-se. Llavors, com és que es diu això? Perquè s'ha vist en els estudis que desapareixen les lesions que indiquen que ja hi ha un virus actiu que ha creat malaltia o infecció aquest virus, i es pressuposa que si aquestes lesions desapareixen, doncs a la llarga no hi haurà càncer. Potser és veritat això, però potser no és veritat. I tenim altres casos en què això no ha estat així, perquè doncs, hi ha hagut casos com el de la flacainida, per exemple, on la supressió dels batecs extrasistòlics es va considerar en el seu moment, això és un medicament antiarrítmic, i es va pensar, mira, hi ha persones que tenen extrasístoles, no? Batecs cardíacs que venen a fora d'hora. Doncs si els hi suprimim, perquè clar, que vinguin a fora d'hora pot fer de vegades que hi hagi un problema doncs, de taquicàrdia ventricular o que hi hagi un problema greu. Per tant, estaria bé que poguéssim ajudar aquestes persones a que doncs, no tinguessin aquests batecs fora d'hora. Tenim un medicament que els suprimeix. Per tant, suposem que aquestes persones tindran menys probabilitats de morir d'aquest tipus de taquicàrdia. Doncs resulta que aquest era un pensament potser plausible, però que a la pràctica es va demostrar que no era el cas, perquè suprimint aquests batecs el que s'aconseguia era que s'evitava, per entendre'n ràpid, que el cor descarregués aquesta tensió en el moment en què encara ho podia fer sense una conseqüència greu i, de fet, les morts van augmentar. Llavors es va retirar per aquesta indicació. Doncs bé, així com tenim aquest exemple passat, podríem trobar-nos en el cas del virus del papiloma que també tinguéssim un efecte d'aquest tipus, que unes lesions externes que es poden visualitzar i que ens donen senyal a la citologia desapareixen, però la malaltia pot ser, o sí o no, que continuï per dintre. Això era un primer aspecte de l'eficàcia. Però n'hi ha un altre. Hi ha equips de metges de l'estat espanyol que ja han denunciat el fet que en el nostre context les soques virals per les quals aquesta vacuna del papiloma va dirigida no són les més prevalents. No? Aquestes, quines són? La 16 i la 18, em sembla? Doncs aquestes, en qualsevol cas, als Estats Units, on es va fer la primera investigació, afectaven el 70% dels càncers, o sigui, en cap cas el 100%, per tant, sempre ens quedaria aquest 30%, o sigui, que amb això no es pot dir que es faci prevenció i que el Papa Nicolau ja no sigui necessari. Però, a més, en el nostre entorn no són aquestes soques virals les més prevalents. Això seria encara en el tema de l'eficàcia, però encara hi ha un tercer criteri per avaluar qualsevol intervenció mèdica, incloses les vacunes. Necessitat, eficàcia, seguretat. Pot ser que sigui necessari, que sigui eficaç. Jo crec que el cas de la vacuna del papiloma humà no és necessari en el nostre context i no sabem si és eficaç, però encara hi ha un tercer nivell que és si és segura. La necessitat, l'eficàcia i la seguretat. La seguretat pot fer que una intervenció necessària i eficaç no et compensi, no l'hagis d'aplicar en salut pública o a la persona individual perquè el risc-benefici és descompensat i perquè el risc és de mort, per exemple, com jo l'últim article que tinc és de fa uns quants anys de JAMA, que deia doncs, que hi havia hagut, penso que el número eren 28 morts de nenes sanes a causa atribuïbles a la vacuna i la resposta, diríem, de la indústria i de les autoritats sanitàries no era que això no és veritat perquè això, com us dic, no és una denúncia d'un grup marginal, sinó que està publicat en una de les revistes oficials,